Hola a tots, espero que estigueu bé. Mireu, us vinc a fer una recomanació per Sant Jordi. A nosaltres a casa ens agrada molt, amb la meva filla, llegir el diari de grec. N'hi ha diversos, és una col·lecció, i si us agrada també podeu veure la pel·li després, perquè també les han fet. I després hi ha unes pàgines a Instagram que expliquen contes. Lleureka, els divendres a les 5, expliquen contes, i Fàbrica de los Cuentos, el dia de Sant Jordi, a partir de les 12 del migdia, fan una marató de contes. Si voleu, podeu buscar les pàgines i mirar-ho. Espero que estigueu molt bé i que ens veiem aviat. Una abraçada i un petó a tots. Adéu! Hola a tots i a totes. Volia desitjar-vos que passeu un bon dia de Sant Jordi a casa i que el gaudiu amb la família. I també volia aprofitar per dir-vos que us estimo moltíssim i que us trobo molt a faltar. Adeu! Hola, guapíssims i guapíssimes. Vull desitjar-vos un bon Sant Jordi. I vull dir-vos que us trobo moltíssim a faltar. Un petó supergran.